Bé, molt bona tarda, molt bona tarda a tothom, als regidors, a l'equip tècnic que fa possible aquest ple, a les persones que ens puguin estar mirant a través de la retransmissió pel canal YouTube i també al públic assistent el dia d'avui. Començarem el 8è ple de l'any 2022, és un ple ordinari, per tant hi haurà els punts que hi ha a l'ordre del dia i després hi haurà una fase de control que serà donar compte dels decrets i resolucions i després hi ha el torn de precs i preguntes i un cop finalitzat el ple al públic assistent se li donarà la paraula per si vol intervenir o fer alguna consulta en principi sobre els temes que s'han parlat al ple, però si hi ha algun altre tema que es vulgui comentar també es permetrà fer-ho. Doncs anem a començar el ple. Abans de tot dir que a l'ordre del dia hi ha la intenció de posar-hi un punt d'urgència, s'ha comunicat a tots els regidors aquest matí i ara hauríem d'aprovar si hi ha l'urgència per incloure'l i incloure'l en el seu cas. És un punt, en aquest cas, és una modificació de crèdit, el que es proposa, una modificació de crèdit de partides de la regidoria de serveis municipals i la seva urgència obeeix a que algunes de les partides s'han quedat sense crèdit i, per tant, s'han de dotar del crèdit que pugui haver amb altres amb el qual s'obri. Si no es fa aquesta modificació de crèdit, aquestes partides no es podrien pagar en guany i segurament això causaria un perjudici, en aquest cas, el que ens facture als proveïdors i també en aquest cas també hi ha alguna assegurança que si no la paguem potser estaríem descoberts durant el període següent, durant un temps. Per tant, per això ve la motivació d'aquesta urgència. Ja es va informar a la comissió informativa que s'estava treballant, no es va poder donar en aquell moment detalls, però ara els teniu tots. Si us sembla bé, passaríem a votar l'urgència i la inclusió d'aquest punt a l'ordre del dia. Vots a favor? Ja no continuem la votació, s'aprova la seva inclusió per unanimitat dels presents. Bé, doncs ara també voldria fer només un esment. Amb l'ordre del dia d'avui, suposo que haureu pogut comprovar, hi ha una errada perquè els dos últims punts corresponen a donar compte de l'execució del pressupost i de la morositat del segon trimestre. Aquests dos punts ja van ser tractats amb el ple de l'anterior, el ple de setembre, i com molt bé podreu veure ara que parlarem de l'acte, aquests punts ja van ser tractats, per tant no es tractaran amb aquest ple, es trauran d'ofici perquè hi ha aquesta incorrecció. I comencem amb el primer punt de l'ordre del dia, que correspon a l'aprovació de l'acte anterior. Tots els regidors ja disposeu de l'acte. Si dono un torn ara, si algú ha apreciat que hi ha alguna errada o alguna inconcreció i vol afegir algun tema, doncs ara és el moment, si no ja passaríem a la votació de l'aprovació d'aquest acte. Alguna esmena o alguna indicació? No? Doncs passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acte? Queda aprovada l'acte per 13 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Tot seguint passem al punt número 2. En aquest cas, aquest punt consisteix en una modificació dels representants del... Espereu, és que estic localitzant-lo. Sí, els representants de la paeria als organismes autònoms o bé a entitats amb les quals col·labora la paeria o dels quals forma part la paeria. En aquest cas, s'ha rebut la dimissió del regidor Jordi Pons a assistir al Consell d'Administració de l'empresa d'Aigües.
a la mesa negociadora i a la comissió paritària de personal. I en el seu cas es proposa la seva substitució per la senyora Mireia Brandon. Ens correspon ara aprovar o no aquest canvi. Alguna indicació? Vots a favor? Queda aprovat el canvi de regidors i de representant amb aquests organismes esmentats per 13 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Passem ara al següent punt de l'ordre del dia, en aquest cas és el tercer. En aquest cas és una delegació, es proposa una delegació que el ple delegui la seva competència sobre, en matèria de contractació, de contractes amb el PAENCAP, amb la condició de que després en doni compte i sigui ratificada la seva decisió amb els plets conseqüents. Això obeeix a que ara en breu s'ha de fer la licitació d'alguns projectes pels quals s'ha demanat subvenció i que estan sotmesos a termini o bé l'aprovació del projecte o bé l'inici de l'obra, i això d'aquí, amb els terminis que tenim entre plens i plens, que són de 2 mesos, com sabeu, obligaria a fer un ple extraordinari o bé a la solució que proposem, que és que es pugui fer la signatura de la gestió corresponent pel PAENCAP i donar-ne compte al ple següent. I és estrictament reduït en aquests casos, no és una delegació, diguem-ne, generalista. Algun comentari? Bueno, nosaltres, donat que la informació de les coses que esteu fent a la paeria ens arriben una mica amb comptagotes, nosaltres en aquest punt ens abstindrem, perquè pensem que bueno, si cal fer plens extraordinaris, doncs fem-los, però si no, no ens arriba de cap manera, quan ens enterem de les coses ja estan quasi ja tirades endavant, i per tant ens abstenim. D'acord. Algun altre grup? Sí? Sí. Solucions bueno, i futur? Si nosaltres el que volem comentar és que aquesta legislatura la recordarem. La recordarem per la gran quantitat de delegacions que s'ha fet amb el PAENCAP, estant a govern, Esquerra i CUP, que éreu els contraris amb què es delegués el PAENCAP les atribucions que tenia el ple. Nosaltres ens hi abstindrem. Gràcies. Alguna altra observació? Doncs passem a votació. Vots a favor de la delegació? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada la delegació per 9 vots a favor, cap vot en contra i 9 abstencions. Perdó, ho he dit malament, 4 abstencions. Rectifiquem. Passem al següent punt de l'ordre del dia. En aquest cas ja passem a temes de convenis. En aquest cas consisteix en es porta a ple l'aprovació d'un conveni de col·laboració entre el Servei Català de Trànsit i l'Ajuntament de Cervera sobre les facultats de denúncia i sanció de les normes de circulació a les vies urbanes. Això consisteix, és un conveni que ja el teníem amb el Servei Català de Trànsit, que ha caducat i que es porta a la nova aprovació. No sé si el regidor de Seguretat vol fer algun comentari sobre el contingut del conveni? Bueno, bàsicament són com tres annexos amb aquest conveni, referent al material que ens deixa el Servei Català de Trànsit per fer controls de velocitat, com es va dir a la informativa. Després també ens facilitaran tot el que és l'equipament per fer controls d'alcoholèmia i controls d'estupefaents. I bàsicament és el que ha dit el PAENCAP, que és tornar-lo a renovar aquest conveni que ja teníem. Res més. Gràcies, regidor. Algun grup vol fer algun comentari al respecte? No? Doncs passem a la seva votació. Vots a favor en aprovar aquest conveni? Queda aprovat per 13 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Passarem al següent punt de l'ordre del dia. En aquest cas també no és un conveni, sinó que en aquest cas és l'aprovació del nostre pla que tenim del document útil únic de protecció civil.
el conegut com a Dropocin. Com sabeu, la paeria disposa d'un document amb el qual és per activar les accions que s'han de fer en el cas que hi hagi algun tipus d'emergència, ja sigui per neu, ja sigui per sismes, ja sigui per vent, i específicament, aquests són els generals, són els coneguts com a Vencat, com a Inuncat, que potser teniu coneixement a través de les telenotícies quan hi ha alguna cosa, però també aquí a Cervera en tenim dos d'específics que són per riscos concrets que només es produeixen a Cervera, un dels quals és el mercat setmanal, i l'altre és la celebració de l'Aquelarre, que són dos esdeveniments amb els quals hi ha aglomeració de gent i si hi ha alguna eventualitat segurament caldria fer algun dispositiu per poder resoldre la situació. No sé si el regidor de... No. Caducai ha caducat, té una durada i ara s'aprova la seva pròrroga, per d'alguna manera, amb alguna modificació molt lleugera, causada precisament perquè els plans generals, aquest el Vencat, el Neucat, etc., tenen a vegades algunes modificacions. Algun grup vol fer algun comentari? Doncs, si us sembla bé, passem a votació. Vots a favor d'aprovar el Dropocin? Queda aprovat per 13 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. El següent punt de l'ordre del dia, ara passem a la rama d'urbanisme. En aquest cas fa referència a l'aprovació inicial d'una modificació del Pla General d'Ordenació Urbana, en aquest cas és el conegut com a el Pla de Castellnou Casc Antic. És una modificació que hi ha perquè veïns o persones interessades, propietaris d'allà, volen fer una actuació amb un punt que està afectat pel POM i per tal cal fer algun tipus d'acció abans de poder-ho provar. Ramon, si vols comentar. Sí, molt breument. L'any passat vam aprovar el Pla de Millora Urbana del Casc Antic de Castellnou. Com igual que avui que fèiem aquesta prova inicial, va passar a la Comissió Territorial d'Urbanisme i es va fer la consideració que en lloc d'un Pla de Millora Urbana hauria de ser amb la figura d'un pla d'actuació urbanística. Doncs el que passem avui a aprovació és l'eliminació d'aquest pla de millora i la creació del pla d'actuació urbana per seguir amb els tràmits d'aquesta modificació. Gràcies, Ramon. Algun grup vol fer alguna pregunta, sisplau? Sí, nosaltres celebrem que s'hagi d'alguna manera facilitat això i esperem que l'administració, en un cas específic com el de Castellnou d'Oluges, que està realment molt malmès, entens, tingui la possibilitat de fer-ho el més aviat possible, perquè de cara a poder arreglar una situació com aquesta és molt complicat, i ara que tenim l'oportunitat d'una persona que ja està disposada, espero que des de l'administració se li faciliti tot el camí al màxim possible perquè pugui tirar endavant. Moltes gràcies, Raimon. Algun comentari més? Asso? Sí, nosaltres en el seu moment ja hi vam votar a favor. També pensem, com han dit el grup municipal dels socialistes, que és important que es facin aquestes actuacions en aquestes poblacions, i avui tornarem a votar a favor. Moltes gràcies. Doncs passem a la votació. Vots a favor d'aprovar aquesta modificació? Queda doncs aprovada per 13 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. El següent punt de l'ordre del dia, també tornem ara amb un conveni, en aquest cas és l'aprovació del conveni de col·laboració. No és aquest? El 7. Sí, és l'aprovació de l'addenda econòmica, el conveni que tenim pel desenvolupament d'activitats del Pla Educatiu d'Entorn de Cervera, en aquest cas pel curs 22-23. És un pla que és un conveni que ja tenim fet i que inclou addendes cada curs escolar. Dono la paraula al regidor d'Educació.
L'addenda d'aquest any, dic, la quantitat ascendeix a 98.702 euros, ens doten una miqueta més que l'any passat. Bàsicament ens inclou a dos tècniques, amb el sou de dos tècniques, i també tenim la part dels Next Generation amb 35.000 euros. És la diferència que tenim de l'any passat a aquest any. Vale? La resta continua com l'any passat, res més. Gràcies, Ricard. Alguna apreciació, alguna consulta? No? Doncs passem a votació. Vots a favor amb aprovar l'addenda del conveni? Queda aprovat aquest punt per 13 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. El següent punt també és la renovació d'un altre conveni. En aquest cas és el conveni que tenim amb el Consell Comarcal de la Segarra en matèria de polítiques de joventut. Si la regidora de joventut vol comentar. Sí, bé, és un conveni que s'aprova cada 4 anys, ara té vigència fins al 2025, i bé, són uns diners que aporta la Direcció General de Joventut al Consell Comarcal, i aquests pues, ens els donen a nosaltres, que aquest any tenim 6.125 euros que, bueno, que serveixen per fer activitats al nostre municipi. Bueno, res més. Gràcies, Meritxell. Algun comentari? Assun? Sí, en la comissió informativa us van preguntar si aquest import era superior a la dels altres anys. Ens vau dir que no, que era el mateix import de cada any. Bueno, tots els convenis que es fan amb el Consell Comarcal de la Segarra, quan és la paeria la que paga, últimament veiem que pugen de preu, però quan és el Consell Comarcal de la Segarra qui dona diners a la paeria, veiem que aquests queden congelats. Aquí el principi de reciprocitat queda una mica lluny de ser equitatiu. I caldria que apretéssiu una miqueta en aquest sentit i que si no pugen ells, doncs nosaltres tampoc hauríem de pagar tant de més com estem pagant cada vegada. Nosaltres, en aquest cas, ens abstindrem. Gràcies, Assun. Algun comentari? Algun comentari més? Doncs d'acord, doncs passem a la votació d'aquest conveni de col·laboració en matèria de polítiques de joventut. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat el punt per 11 vots a favor, cap vot en contra i dues abstencions. El següent punt de l'ordre del dia també és un altre conveni, també en aquest cas sobre la mateixa matèria, però en aquest cas és per la gestió de l'oficina jove de la Segarra. També és un conveni entre el Consell Comarcal i l'Ajuntament de Cervera. Regidora? Sí, com he dit, l'altre conveni, aquest també es renova cada 4 anys i bueno, és una aportació que ens fa el Consell Comarcal pel manteniment de les instal·lacions, ja que l'oficina jove es troba dintre d'un equipament municipal. Gràcies, Meritxell. Algun comentari? Assun? Bueno, com hem dit en el punt anterior, ens tornem a trobar amb un import congelat quan és el Consell Comarcal de la Segarra qui paga i que no es doni així quan és la paeria qui paga el Consell Comarcal. Nosaltres per aquest motiu ens hi abstindrem. Gràcies. Algun comentari més? Doncs passaríem a la votació. Vots a favor d'aprovar el conveni per l'oficina jove? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs s'aprova el conveni per 11 vots a favor, cap vot en contra i dues abstencions. Passarem doncs al següent punt de l'ordre del dia. En aquest cas és la modificació d'un reglament intern nostre. En concret és el reglament del Consell Assessor de l'Aquelarre. Regidora, si vols comentar el canvi. Sí, bé. Com us vam comentar a la informativa, és un reglament que ja fa temps que disposa el Consell Assessor d'Aquelarre. És un reglament que estava molt desfasat per la seva... Bàsicament els canvis són la composició del Consell Assessor, que bueno, hi havia figures com el director del CMC, la gerència, això que són figures que no existeixen. Després un altre canvi que s'ha fet és el nombre de reunions que fa el Consell Assessor, que el reglament anterior marcava que es feia una reunió abans de l'aquelarre i una després, i ara es va considerar que
que el reglament marqués que es fes una reunió durant l'organització de la Calarre. I després s'ha fet algun retoc a nivell de redactat, però que no afecta el contingut. I aquestes modificacions han estat comentades pel Consell Assessor. Gràcies, regidora. Algun comentari pels grups? Asun? Sí, ho ha comentat bé la Mireia també, no? que les modificacions han estat consensuades dintre el Consell Assessor de la Calarre. Efectivament, hi havia molts punts que estaven desfassats i es millora també, amb el nou redactat, es millora també la representació de totes les formacions polítiques que hi ha a la paeria. Així, d'aquesta manera, no només les entitats hi queden representades, sinó tots els cerverins. Nosaltres hi votarem a favor. Gràcies. Algun comentari més? Doncs passaríem a la votació d'aquesta modificació del reglament de la Calarre. Vots a favor? Queda aprovat per 13 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Passem ja al punt número 12 de la Calarre. Ai, de la Calarre, perdó. Del ple. Bueno, la comparació és... és maliciosa. Què us volia comentar? Atenem ja els punts econòmics. En aquest cas, es porta a aprovació del ple, a valoració i aprovació amb el seu cas, d'una modificació de l'ordenança fiscal número 37, és a dir, de la taxa de les piscines i les instal·lacions esportives de Cervera, el conegut com a ACEM. Regidor, si vols comentar. Bueno, només és una actualització i una modificació de les taxes, bàsicament degut a l'increment de cost a nivell energètic del gas, i per això portem aquesta proposta al ple per tal que es pugui aprovar. No sé si la regidoria d'Esports vol fer alguna ampliació sobre les tarifes, doncs seria això. Gràcies. Doncs algun comentari? Sí? Solucions de futur? Bueno, primer de tot, volem comentar que va durar poc aquell grup de treball que vas crear, Jordi, per revisar i modificar totes les taxes de la paeria. Va durar poc perquè va servir per una única modificació i tal com es diu, nunca más se supo, no? I aquí ara portem una modificació que més que consens, el que ve és amb una imposició, perquè com que sou majoria s'aprovarà sí o sí, no? Bueno, això és el primer comentari que volíem fer respecte a aquest punt. El segon és ja pròpiament del propi punt, i és que sempre és difícil saber quin és el millor moment per pujar una taxa, i també sempre és difícil saber quin és el percentatge que cal pujar aquesta taxa, no? Es miren moltes variables, i més quan parlem d'un complex com aquest, que és un complex que dona o col·labora amb el benestar físic i psíquic de les persones que en són usuàries. Però una de les mesures que normalment es mira, o un dels indicadors que normalment es miren quan s'han de pujar taxes, doncs és la situació econòmica de cada moment. I la situació econòmica d'aquest moment ens ve donada per una forta, forta inflació. Una forta inflació que no només ens afecta a la paeria, afecta a tota la ciutadania i, per tant, afecta a tots els usuaris de la piscina, o de la piscina i del gimnàs, de tot el complex esportiu, perquè hi ha més coses. La majoria o molts d'aquests usuaris segurament s'han vist obligats a canviar els seus hàbits i les seves costums per tal d'ajustar la seva despesa als ingressos que tenen cada mes. I aquí ho fem al revés. Agafem i, com que la despesa ens ha pujat, doncs mirem com augmentarem els ingressos. No? Els ingressos són finits, no és de rebut repercutir-los amb aquesta inflació en els propis usuaris. Ells ja estan suportant tota l'altra inflació. Nosaltres els hauríem de donar aquest cop de mà perquè poguessin seguir anant al complex esportiu. Nosaltres creiem que no, que això no és el que s'ha de fer, que el que s'ha de fer és ajustar les despeses de la paeria i en cap cas augmentar els ingressos perquè aquestes despeses no ens queden tan desmarxades amb la inflació que hi ha, que és el que fan els usuaris a casa seva. Ajusten les despeses als ingressos que tenen. Per aquest motiu nosaltres hi votarem en contra. Gràcies. Algun comentari? Bé, només vols fer algun apunt? Només feu una indicació.
Aquesta és la taxa número 37, per tant vol dir que abans n'hi ha 36 i n'hi ha alguna de posterior. Hi ha els impostos que tots coneixeu, que són els que graven bastant més que una taxa. La taxa és un servei que s'ha de prestar. Per tant, i com molt bé sabeu, s'han congelat absolutament, es congelen per l'any que ve tots els impostos de la paeria i pràcticament totes les taxes. Només es modifica aquesta, perquè com molt bé dius tu, hem d'ajustar la despesa. Però com ajustem la despesa de la piscina? Apaguem la llum? O acomiadem gent? O no sé, és això. Llavors ens ha semblat que és una despesa que, a més, com molt bé sabeu, la normativa de les taxes diu expressament que les taxes han de tendir a cobrir el cost del servei que es preste. Heu tenint en compte que el cost de la piscina, malgrat pujar les taxes, no es cobreix totalment, sinó que a més la resta de tots els ciutadans col·laboren amb que el cost de la piscina no sigui tan elevat pels seus usuaris, cobrint el, no sé exactament, els 100 i pico mil euros que ens costa la piscina i que es paguen amb els impostos de tots. Sí, doncs que nosaltres, a veure, al final vosaltres heu decidit un 4%, però és un tema que heu decidit vosaltres. Sí. Llavors nosaltres, no sé si l'hauríem apujat un 2, un 5, un 7, un 4, un 2, un no sé, però això és el que s'han fet. Per tant, en aquest punt nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Sí, jo vull fer la rèplica. No és l'única taxa que no cobreix els ingressos, els costos. Hi ha moltíssimes taxes que cobra la paeria que de lluny queden coberts els costos. Llavors, clar, el que passa que aquesta taxa és la que a més usuaris afecta de totes les taxes que cobra la paeria. Per això heu fet la pujada aquí, ni més ni menys. Nosaltres seguirem votant en contra. Si em permets, voldria afegir una cosa. Sí. Quan es van posar les plaques solars sobre la piscina, hi havia una subvenció de 220.000 euros. Al final, el cost de licitació va ser de 160.000. Els 60.000 euros que van sobrar encara no sabem on han anat a parar, però l'acord que es va fer en el seu moment, que després, pel que s'ha vist, no s'ha tingut en compte, era si hi havia un excedent, dedicar-lo a posar més plaques solars per intentar reduir els costos energètics de la piscina. Clar, tenim uns diners que podien contribuir a fer-ho, els heu destinat a una altra cosa i després pugem la taxa. Sí, bé, entenc la rèplica aquesta, que correspondria més a precs i preguntes, però en tot el cas la regidora de Medi Ambient... Doncs si vols, sí. Bé, ara no pertocaria aquí perquè és una pregunta, però te la respondré perquè tinc resposta. Com bé saps, és una subvenció que era per les plaques, com bé tu has dit, sobrat 49.600 euros. S'ha de demanar que aquest import pugui ser destinat a una altra obra, com qualsevol subvenció que està atorgada. S'ha demanat i ha d'anar a una obra ja feta. No pots demanar, vull fer això, perquè no t'ho concedeixen. Per tant, aquesta destinació anirà a una obra ja feta. En tot cas, ens hem de plantejar si volem posar més plaques més endavant, amb un altre projecte diferent d'aquest. Aquests 49.600 euros s'ha demanat de poder-los utilitzar per una obra que ja tenim feta. S'ha demanat pel tema de l'enderroc de la rotonda, perquè és una obra que estem executant ara. Després, aquests diners ja decidirem on aniran, però estàs parlant d'una altra obra. A més, l'increment no és per la llum, és pel gas, ha dit, i les plaques no fan gas. Bueno, en qualsevol cas, evidentment, si tu redueixes la despesa energètica, si te la pugen per un altre costat, tu l'has reduït per un altre, per tant, una cosa compensa l'altra. Pel que tu dius, ja hi havia una partida destinada a aquests diners, el que passa és que aquesta partida l'heu gastat en una altra cosa, llavors anem fent aquí, els anem traspassant d'un lloc a un altre. Vull dir, això ja no es posa... Deixa'm acabar, sisplau. L'altra cosa és que, esclar,
la Diputació ja va donar aquests, ja va coincidir aquesta subvenció per posar plaques solars. Que hem de dir que primer sí i després no? No sé, és que no acabo d'entendre quin criteri. No m'han explicat. No, però deixem-ho aquí. Ja. No m'han explicat o no m'has entès. Tu demanes una subvenció, donen uns diners per col·locar plaques. La licitació surt per un preu inferior. Tu no pots fer el que vulguis amb aquests diners, són públics, els diners són de tots. Però és una obra, tu has demanat per posar X plaques, tu ja les has posat. T'han costat menys diners del que tu has demanat i t'han concedit. Per tant, has de demanar que aquests diners que t'han sobrat els puguis destinar a una altra obra, i el que no pots fer és una obra diferent. Si tu poses més plaques a la piscina, és un projecte diferent. Has de tornar a fer una altra licitació, és començar de zero una altra vegada, i ens plantejarem, si ho volem tornar a fer, possiblement, a dir-te que l'energia està coberta, és el gas que s'ha multiplicat per 5, el cost del gas. Bé, i ho deixo. Va, per no quedar-nos encallat, que ara fins i tot m'he perdut el d'això. Crec que si no hi ha més intervencions passaríem a la votació de... Les taxes de la piscina. Sí, però passem a la seva votació, de l'aprovació de les taxes de la piscina. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada aquesta modificació de l'ordenança fiscal número 37 per 9 vots a favor, 2 vots en contra i 2 abstencions. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, en aquest cas és el número 12, i anem també a un altre punt d'economia, que en aquest cas és l'aprovació del calendari fiscal de l'Ajuntament per l'exercici 2023, és a dir, les dades amb les quals han de contribuir els reverins. Vols dir alguna cosa, regidor? Bueno, és el calendari fiscal, no té cap més altre secret. Alguna aportació d'algun grup? Doncs passem a la votació. Vots a favor d'aprovar el calendari fiscal proposat? S'aprova per 13 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. El següent punt de l'ordre del dia, el número 13, en aquest cas també és un punt econòmic, és un reconeixement extrajudicial de crèdits que es proposa ara per aprovar perquè corresponen a exercicis anteriors o bé no hi havia suficient crèdit per fer-ho. Regidor? Tal com consta l'expedient, fa referència a dues relacions de factures. La relació 131, que són factures del Consell Comarcal, de l'exercici 2020 i 2021, i la relació 181, bueno, la relació 131 per 2 és una, per un import d'uns 69.500 euros, i la relació 181, que són diverses factures també d'aquestes del 2022, que són bàsicament factures energètiques, que puja un import d'uns 28.000 euros, i es tracten de factures que en el moment de ser registrades no disposàvem de suficient crèdit a les seves partides i per això ens veiem obligats a portar a aprovació aquest reconeixement extrajudicial. Gràcies, regidor. Algun comentari dels grups? Asun? Bueno, nosaltres, com ja hem dit en molts plens, no estem d'acord amb aquest augment desproporcionat que es pague a la partida de serveis socials al Consell Comarcal de la Segarra. En els últims 2 o 3 anys gairebé s'ha duplicat el servei, el cost d'aquest servei, i el que és greu amb això és que a dia d'avui, tot i que s'ha duplicat, no sabem a quants conciutadans de Cervera estan atenent ni quines accions concretes estan duent a terme aquí a Cervera. Després hi ha, com ha dit el Jordi, una altra relació de factures d'uns 28.000 euros que són serveis i materials que es van contractar sense que hi hagués diners en la partida en el seu moment corresponent. Bueno, això s'hauria de vigilar. Aquest import ha augmentat considerablement respecte als altres reconeixements que hi havia en plens anteriors. Només volem fer aquesta puntualització i pensar que, bueno, que el proveïdor ha de cobrar dins
si pot ser dins el període mig de pagament. Nosaltres, com en tots els reconeixements extrajudicials, ens abstindrem. Gràcies, Asun. Algun comentari a fer? Bé, jo sí, faré un comentari sobre el tema perquè és molt recurrent, sempre esteu parlant molt sovint, sobretot quan es parla de serveis socials, de que no es coneixen les despeses, ni a quanta gent s'atén, a qui servera, etc. I el motiu pel qual continuem pagant serveis socials si no en tenim coneixement dels que fan. Malauradament, si parléssim amb les persones que reben atenció dels serveis socials, elles sí que ho saben, que s'han ateses, i saben la quantitat, i saben els serveis que es presta. I ho sabeu perfectament perquè fins i tot vosaltres alguna vegada heu tingut responsabilitats dintre serveis socials. Sabeu que es paguen ajuts d'emergència, sabeu que es fa una valoració de la seva pobresa, en el cas de pobresa energètica, perquè no se'ls talli la llum. Sabeu que són atesos a la dependència amb els serveis d'atenció domiciliària. Totes aquestes coses, evidentment, potser nosaltres no som els afortunats que no hem de recórrer, però a Cervera hi ha moltíssima gent que té dificultats i són atesos, en aquest cas és una competència municipal, però com bé sabeu, per llei s'ha de fer a través del Consell Comarcal i com molt bé sabeu, per llei hi ha una obligació de pagar aquest servei. La part proporcional que no pague la Generalitat en aquest cas. Els serveis que donen, no ho tinc ara aquí, però s'atenen aproximadament a més de 2.000 serveis anuals de persones de Cervera que no tenen recursos suficients o que tenen alguna dificultat per fer per la seva vida diària. Podem discutir de si s'apuja o no s'apuja. Evidentment, com molt bé sabeu, i a més ho heu dit abans, que hi havia gent que té dificultats per pagar la piscina, i és cert, però és que també hi ha gent que té dificultats per pagar el menjar. No es tracta de fer demagògia, Joan, no es tracta d'això. No es tracta de dir que hi ha molta gent necessitada, tots ho sabem que hi ha molta gent necessitada, però cal que el Consell Comarcal, duplicant l'import com s'ha duplicat dels diners que aporta la paeria, comenci a explicar què és el que fa i amb qui atén. Avui dius que hi ha gairebé 2.000 serveis que s'han donat, fa una setmana no sabíeu ni això. Ni això. Joan, vas dir que no teníeu cap dada, que no em podíeu donar cap. Llavors, ràpid, de pressa i corrents, les teniu i, no, i feu el que ha dit abans el Raimon, no doneu informació. Llavors, passeu aquests informes. Sabem que hi ha molta gent necessitada, però passeu-ho, però pagar i augmentar, duplicar el cost d'aquests serveis sense que sapiguem què fan i a qui atenen, és el nostre, la nostra queixa constant és aquesta, només és aquesta. Però dir que hi ha molta gent necessitada ho sabem tots. Dir que fan falta ho sabem tots. Que és una competència que no tenim l'Ajuntament, ho sabem tots. Però el que cal és que la paeria, quan pagui, sàpigui per què pagui. Només això. D'acord, es justifica cada any i... Sí, jo si em permets vull dir que la justificació d'aquest últim any va ser per pagar el sou de 3 persones. De 3 persones que atenen, és que sembla com si, bueno, deixem-ho estar, però jo em sembla que vosaltres com si s'estessin malgastant diners públics. Jo quan es parla de serveis socials mai es poden malgastar, excepte que hi hagi malversacions, que òbviament no hi són. No estem dient això, estem dient que nosaltres, la paeria està fent la fitxa set del contracte programa. Aquesta fitxa, per rebre la subvenció, que em sembla que són 13.000 euros a l'any, o 15.000, o a vegades 15.000 em sembla, són impiables a 17, depèn de si es fan uns determinats objectius o determinades accions. La paeria omple un munt de formularis i ho justifica exactament amb pèls i senyals tot el que fa, el que s'ha fet, quan s'ha fet, qui ho ha fet i com ho ha fet. Però, en canvi, nosaltres els donem 120.000 euros i l'únic que justifiquen és un simple full. No estem dient que l'acció i no facin una bona feina en serveis socials, estem dient que si tu ho demanes, però el que deia l'Asun abans, que és el principi de reciprocitat, nosaltres ho hem de donar tot, però ells no. No, ja està bé que ho facin i que facin aquesta feina. I tant de bo que haguessin d'atendre menys gent, perquè voldria dir que l'economia i tothom va més bé. Malauradament és així, d'acord? Però això una cosa no treu l'altra. D'acord, algun comentari més?
Doncs passem a votació. Vots a favor d'aprovar aquest reconeixement extrajudicial de crèdits? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat doncs, per 9 vots a favor, cap vot en contra i 4 abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que ja és un punt informatiu en aquest cas. Es dona informació al ple de l'estat d'execució del pressupost del 2022 i al qual es comunica al Ministeri d'Hisenda per obligacions legals del tercer trimestre del 2022. No sé si voleu fer algun comentari, Jordi? El disposeu aquí i correspon a l'estat d'execució d'ingressos i despeses del percentatge que s'ha fet respecte al pressupost tant dels tres organismes que gestionem, que són la pròpia Paeria, l'organisme autònom del Conservatori i l'organisme autònom de les Completes. Alguna observació a fer això? Bé, és un punt que doncs, es dona per assabentat al ple i passaríem al següent punt, que també és un informe, en aquest cas, del mateix àmbit, que és l'informe de l'estat del període mig de pagament que té la Paeria i de l'estat, és a dir, l'estat de morositat que té corresponent al tercer trimestre del 2022. Algun comentari? Aquí sí, perquè tal com vam comentar a la informativa, dir que el període mig de pagament estem en 46 dies, que malauradament estem augmentant aquest període mig de pagament i que ens ha de tornar als terminis de pagament del primer i segon trimestre d'aquest exercici, que és per sota els 30 dies. I dic, tal com vam comentar la informativa, que acostuma a ser habitual que el tercer trimestre augmenti aquest període mig de pagament als proveïdors, però que en cap cas això ha de ser una excusa per justificar-ho. És a dir, que la nostra obligació és complir el termini de pagament durant tot l'any. I aquesta és la nostra voluntat. Algun comentari? Assun? Sí, jo voldria fer una pregunta o un comentari. No sé si em podrà contestar el regidor o la interventora ara que és aquí, tot i que l'informe és de tresoreria i no d'intervenció. Dius que el període mig de pagament és de 46 dies, però quan mirem tot l'informe que ha fet la tresorera, ens trobem que quan parla del període mig de pagament del tercer trimestre per part de l'Ajuntament de Cervera, pel que té a veure els pagaments de béns corrents, i surt un període mig de pagament de 60-91 dies. Jo estic llegint això, Vale? Llavors, i diu que s'han pagat uns 550.000 euros amb un període mig de pagament de 60-91 dies, i d'aquests 550.000 euros, 200.000 euros s'han pagat fora de termini, és a dir, només 350.000 euros s'han pagat dintre els 30 dies legals que hauríem d'estar, i els altres 200.000 euros per sobre. Si el període mig de pagament dels béns corrents és de 60-91 dies i n'hi ha 350.000 que s'han pagat dintre els 30, els altres 200.000 com a mínim s'han pagat a 70 o 80 dies perquè quedi aquest període mig de pagament de 60. Si vols et dic la pàgina que és la pàgina 5 de l'informe de la tresorera. Si ens poguessis explicar com és que aquí diu 60-91 i el període mig de pagament després es diu que és de 46 dies. Aquesta és la consulta que tenim. Ara mateix tot puc contestar. Vull dir, si cal d'aquí una estona m'ho vaig mirant, però ja us enviaríem un correu. Gràcies. D'acord, es dona el ple per assabentat de la qüestió, pendent de resoldre l'última pregunta que he fet el grup de Solucions i Futur. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que també és un punt informatiu amb el qual es dona compte del cost efectiu dels serveis de l'exercici 21, que ja està acabat. També és una obligació legal que té la Paeria d'informar al Ministeri d'Hisenda del càlcul que es fa sobre els serveis que es presten. La informació és molt àmplia, a l'expedient veieu que hi ha molts epígrafs i molts amb els quals s'especifica tot aquest tema. Si voleu fer algun tipus
de consulta sobre això, també serà complicat respondre'l, però estem oberts a fer-ho. Algun comentari al respecte? D'acord, doncs donem per assabentat el ple del cost efectiu dels serveis de l'any 2021. Ara vindrien aquells dos punts que us he dit que es retiren perquè ja es van fer al ple del setembre i passaríem doncs al punt aquell d'urgència que hem introduït i que hem aprovat introduir-lo al principi. En aquest cas, com bé us havia dit abans, és... espera un momentet. És una modificació de crèdit que era per adequar o per poder pagar alguns dels serveis rebuts de corresponents a l'àrea de serveis municipals. Només comunicar-vos, que segurament ja ho haureu advertit, que el document que hi ha consta de tres fulls, el tercer dels quals no correspon a aquesta modificació, sinó que s'ha arrossegat involuntàriament des de la modificació de crèdit anterior. Per tant, aquesta proposta solament són el quadre, diguem-ne, de modificacions és el que hi ha a la pàgina 2. El que hi ha a la pàgina 3, esborreu-lo perquè no és objecte de tractar-ho avui. Regidor, si vols fer algun comentari o... No, és una modificació de crèdit que inclou totes les partides, bueno, diverses partides de serveis municipals per tal de quadrar les partides a final d'exercici i que totes són del capítol 2. No sé si el regidor de serveis municipals vol ampliar la informació. Bueno, és que és el que has dit tu, per tancar l'any, per quadrar tot el pressupost, perquè vam estar parlant amb el tècnic de brigada i havíem d'acabar de pagar factures i pagar coses i fer coses. Bueno, havíem de fer diferents coses i s'ha hagut de modificar, perquè si no es quedaven proveïdors per cobrar i hi havia diversos temes que s'havien de tancar. Es va optar per això. D'acord, ja dic, amb el tècnic de serveis municipals. Res més. Gràcies, regidors. Algun comentari dels grups? A veure, nosaltres serem molt concisos. Masses modificacions de pressupost. Pensem que són masses modificacions de pressupost, per tant, ens abstindrem. Gràcies, Raimon. Solucions de futur? Bueno, ara no ens queda clar si són factures que han arribat o factures que arribaran a final d'exercici, perquè uns heu dit que eren factures que havien arribat i estaven pendents de pagar i uns altres que eren diners necessaris per arribar a final d'exercici. Jo crec que estaria bé que detallessem quines factures o quines partides es donen de baixa. Es donen de baixa 13.200 euros de la partida d'arrendament de vehicles per la brigada, 2.300 euros de conservació de vies públiques, molt malmeses totes, per cert, 2.900 euros per treballs realitzats per l'eliminació de residus urbans, una de les queixes bàsiques que tenen la majoria de cerverins de Cervera, i es donen d'alta les següents partides: 3.500 euros de combustible, això ja sabem que ho heu hagut de modificar amb totes les partides, el combustible, 6.300 euros de manteniment i conservació de vehicles brigada, 6.100 euros de camins rurals, 2.100 euros de parcs i jardins i 1.000 euros de manteniment d'utillatge i assegurança del vehicle de la brigada. 6.300 euros de manteniment i conservació de vehicles brigada i donem de baixa partides d'arrendaments de vehicles brigada. Potser hauria estat bé executar els arrendaments dels vehicles en lloc de seguir fent manteniments i conservació, perquè ara s'hi han de destinar 6.300 euros més amb aquesta partida, amb uns vehicles que no seran mai com uns vehicles nous si s'haguessin executat els arrendaments. 6.100 euros amb camins rurals. Està molt bé que arreglem els camins rurals, però també està molt bé que arreglem la nostra ciutat. Llavors, nosaltres, com que no vam poder fer les preguntes en la comissió informativa, perquè això ens ho ha passat aquest matí, com has dit, avui pensem en veu alta aquí al ple. Això és el que acabem de fer ara nosaltres. Ens abstindrem perquè el que feu és treure diners d'una partida per una altra i per pagar aquesta gent que, malauradament, la majoria dels treballs segurament ja estan realitzats. Sí, a veure, en part tens raó. Els vehicles de la brigada estan
ho sabem que estan, aniria bé de canviar-los, de fer els nous. Ens hem trobat amb el problema de que, degut a canvis de pujades de preus, bàsicament, que en part també és el que ha dit el combustible. S'ha hagut d'augmentar la partida del combustible pel canvi de preus, perquè ha pujat tot. Llavors es havia parlat de comprar vehicles, el procés ha sigut lent, ens han pujat el preu del vehicle, no s'ha pogut fer, s'ha optat per anar mantenint aquests, a veure si aquest any que ve podem comprar els vehicles. És un seguit de coses, un cúmul de coses que ens hem trobat amb això. Vull dir, no és res més que això. Val? No es tracta de que no ho vulguem fer. Sí que es vol fer, però ens hem trobat en circumstàncies, i ho saps prou bé, ho sabem tots, de pujades de preus. Així de clar. Igual que manteniment de camins. Ens han pujat els preus i hem hagut d'arreglar les partides perquè si no, no arribàvem. Així de clar. Vull dir, són un seguit de coses que no són conseqüència de voluntat política, ni molt menys. Val? Ha sigut les circumstàncies de tal com estem ara de l'economia. Res més. I llavors ho hem adaptat. Que poder no ha sigut òptim. Em sembla que hem fet el màxim que hem pogut fer. Així de clar. De cara als pressupostos l'any que ve intentarem això, com la compra aquesta dels vehicles, el que sigui. Es havia previst per aquest any, per això hi havia les partides. I no s'ha fet per aquest tema. Res més. Gràcies, regidor. En algun comentari més? Doncs passaríem a la votació d'aquesta modificació de crèdit de d'enguany. Vots a favor? Vots en contra? I abstencions? Queda aprovada la modificació per 9 vots a favor, cap vot en contra i 4 abstencions. Amb això ja hem acabat, diguem-ne, la part dispositiva del ple i ara vindria la part de control. Com bé sabeu, el primer punt és el de decrets i de resolucions, per tant passaríem als decrets i recordeu aquella tècnica que us vam dir de fer. Si podeu, si teniu numerats els decrets, no tant els decrets, perquè els decrets corresponen a l'alcalde i més o menys tampoc tindré temps de buscar-los, però sobretot a les resolucions, dieu quines resolucions sí són, perquè així el regidor pot buscar-lo i atendre la consulta. Doncs passem en aquest cas als, com us he dit abans, començarem pels decrets. Els decrets, en aquest cas, que n'hi ha relativament pocs, crec que n'hi ha només 56, dels quals 3 o 4 estan anul·lats, per tant, si voleu fer alguna consulta sobre decrets, grup dels socialistes, grup de Solucions i Futur, sí, Rosen? Nosaltres ens ho partirem, en Joan farà un primer decret i després ja faré tot l'altre bloc de decrets i resolucions. Comencem pel decret que farà el Joan. És el 346, que fa referència als pressupostos participatius. El passat 26 d'octubre, l'equip de govern, mitjançant l'empresa contractada, va fer la presentació dels pressupostos participatius pel 2023. Allà se'ns va explicar i es va dir que aquest procés participatiu estava compost per 3 fases, l'última de les quals és la votació dels projectes finalistes per elegir-ne un, el guanyador, diguéssim. Es va comentar que hi havia la possibilitat que la votació es pogués fer presencialment, identificant-se degudament, o bé online. Quan ens van explicar com es votaria online, va quedar clar que no garantitzava en cap cas la identitat del votant, a la qual cosa tant la representant de l'empresa com alguns membres de l'equip de govern van dir que això no era el més important, que el que més important era que la gent participés. Nosaltres volem fer dues puntualitzacions. La primera, pensem que qualsevol procés de votació ha de tenir totes les garanties democràtiques i més, si cal, en un procés participatiu. Per tant, sí que és important i molt garantir unes votacions justes i democràtiques. Però si amb això no n'hi hagués prou, si examinem l'expedient, ens trobem que la plataforma per poder fer el vot online té un cost addicional de 1.800 euros més IVA. És a dir, paguem per un servei que no garanteix unes votacions justes i democràtiques. Val. Sí, bueno, aprofitarem també per comentar si hi ha 3 fases. La tercera fase és la fase de votació. El sistema que s'adoptarà, el pressupost que ens han presentat no és de 1.800, sinó que és de 1.140 més IVA.
més que res perquè hi ha una diferència substancial entre 1.140 i 1.800. I aquest és el pressupost, no té per què ser aquest. I els sistemes que hi ha amb totes les empreses que es dediquen a control de votacions, es garanteix sempre l'anonimat del votant, o sigui, el vot que fa el d'això es garanteix sempre, però sí que se l'identifica. És a dir, el que es fa, tant si és presencial com si és telemàtic, primer aquesta persona introdueix el seu DNI i després introdueix el seu vot. Introduir el seu DNI, el que fa la maquinària és validar si aquella persona pot votar perquè està al cens i si aquella persona ja ha votat. En PIC es fa això, ell vota i no es relaciona el vot amb la persona. I quan es fa manualment, la persona el que fa és acudir a un lloc a votar i llavors la persona, això ha de ser en un horari concret, la persona que hi ha allà, que l'atén, ja sigui d'atenció ciutadana o sigui, el que fa és introduir el seu DNI al maquinari, fa la validació, és a dir, diu si està al cens o no està al cens i després diu si ha votat o no ha votat. Llavors se li deixa ell a què voti i sempre es garanteix que no s'identifiqui la persona amb el vot. Són qüestions tècniques, vull dir, el que no es farà mai és que tothom pugui votar sense saber sense validar abans el seu DNI i, evidentment, el que no es fa mai és relacionar el DNI amb el vot, amb el sentit del vot, perdó. I no sé què més. És a dir, que si jo vaig a votar presencialment no hi haurà ningú que em demani el DNI. Sí. Clar, que hi haurà algú que et demani el DNI. Sí, se'm comprovarà la identitat. Es comprovarà el DNI i aquesta persona introduirà el DNI al maquinari per comprovar si tu tens dret a vot i per comprovar que no repeteixis el vot, perquè si no la gent podria estar votant contínuament. Una altra cosa és que agafi que algú falsifiqui el vot posant el DNI d'un altre o portant el DNI d'un altre, però suposo que el que està allà veurà si aquella persona és o no és. És a dir, que presencialment aportes un document d'identitat que t'acredita que ets aquesta persona. D'acord. Telemàticament, això se'n diu, pots presentar-ho amb el teu DNI posant la teva clau o amb l'IDCAT, però mai en cap cas només posant el número del DNI. A veure, estàs dubtant, jo entenc el que estàs dient tu. Em sembla que parlar d'això en un ple trobo que és bastant d'això. És a dir, estàs dubtant d'una aplicació informàtica amb la qual tu ara dubtes o sospites que es faran, això no funcionarà o bé serà susceptible que hi hagi trampes, etcètera, etcètera. Jo em sembla que, no soc informàtic, però a mi em sembla que hi ha suficients garanties amb les aplicacions informàtiques per poder comprovar o validar que allò està fet o no està fet. A veure, no ho sé, tu vols transversar les meves paraules. Jo el que dic és que no ho garanteix. De la mateixa manera, perquè ens entenguem, si això ho traspassés amb el vot presencial, és com si tu diguessis, jo me'n vaig amb una persona que està aquí a la guia i te li dic, el meu número de DNI és aquest, apunta-me'l. És que no ho fas això, tu vas, dius, no, ensenya'm el DNI. El DNI és el que tu t'acredita, la teva identitat. Però quan jo ho faig per internet, no cal. Per tant, no garanteix. Llavors, a partir d'aquí, ho podeu vestir com vulgueu, però el vot online no garanteix que la persona que voti sigui la que diu que és. Següent decret? Ai, perdona. Sí, sí. Només una cosa al respecte. Sí, sí. Que heu comentat que al final van quedar, és que no van poder assistir a l'acte que vau fer, i llavors ara heu dit que van quedar tres projectes que són els que votarà la gent, no? Finalistes. Bueno, explico una mica, ara s'ha fet la primera fase, que és la fase de propostes, que es va distribuir entre la ciutadania unes butlletes que també es podia presentar telemàticament, amb les quals cada persona podia fer dues propostes.
Ara, aquesta és la primera fase de propostes que va acabar aquest diumenge. Ara s'han recollit totes les propostes, s'han presentat 172 propostes i ara ve la fase de priorització. Que la fase de priorització s'agafaran les 172, es validaran aquelles que no poden ser doncs perquè, si, perquè estan limitats pel pressupost o perquè és una competència no és nostra. Si algú, per exemple, vol dir modificar els horaris, arreglar les vies del tren, no les arreglarem. Podem demanar que les arreglin, però no les arreglem amb el nostre pressupost. Coses d'aquestes. Llavors, em sembla que és a finals d'aquest mes, o sempre és el dia 1, es fa una sessió de priorització, amb la qual aquelles que han passat aquest primer filtre, 30, 40, 70, 80, no ho sé, la ciutadania podrà assistir allà per valorar quines creu que poden ser les que s'han de prioritzar. I al final es decidirà les 10, 12, 8, 7 que poden anar a votació. I això serà l'última fase. Sempre que tenia un seguit de decrets. Sí, digues. Tinc un decret i després tinc dos blocs de decrets. Començo primer pel decret sol i després pels blocs. El decret 316, sessió CIPA, Associació Productors Agroalimentaris de la Segarra. Decret de 29 de setembre en el que es dona llicència precari per l'ús de les instal·lacions CIPA a l'Associació de Productors Agroalimentaris de la Segarra. Remuntem-nos al ple de 21 de juliol, en el que hi havia l'expedient 1049 modificació reglament CEI sobre modificació d'usos del CIPA. En aquell moment vam interpel·lar i vam dir que el que s'estava fent allà era un canvi d'usos i passar el CIPA de ser d'ús de la ciutat a ús comarcal i de municipal a comarcal. En aquell moment el regidor de promoció econòmica, el Ramon, va dir que això no era així, que abans de cedir-se al seu ús s'hauria de fer un reglament, se n'hauria de parlar i s'hauria d'arreglar tot això. Davant la resposta que ens va donar el Ramon, nosaltres vam canviar la nostra intenció de vot i vam passar a abstenir-nos en lloc de votar-hi en contra. Sé que és un decret, però interpel·lo al Ramon. Ramon, el 22 de juny ja s'havia iniciat aquest expedient. Com ens podies dir en el ple de juliol que no es pensava fer això que s'ha fet ara? I després hi ha dues preguntes més. S'ha fet un reglament per definir el mateix decret? Sí. S'ha fet algun reglament per definir els seus usos i per definir quines entitats, persones o empreses poden sol·licitar-ne fer-ne ús i per què es donen precari? Contesto només, contestar el Ramon, contesto amb una prèvia. Aquest decret, com si ho heu comprovat, aquest decret no ha finalitzat encara la seva tramitació. És un dels que només té una assignatura, no és vigent. Però suposo que perquè cal fer alguna modificació més. Fet això, ja dono la paraula al Ramon. No, bàsicament és això, vull dir, no, el tràmit administratiu no s'ha acabat en aquest cas. Potser hi ha aquesta proposta i que, en principi, políticament, doncs, de l'equip de govern i, en concret, la regidora de promoció econòmica és la que trobem més encertada en aquests moments. No hi ha una associació de productors locals, com a tal, sí que és comarcals. Personalment, a nivell de promoció econòmica i que també a nivell d'equip de govern, creiem que és la millor. Però sé que, sé que falta algun tràmit, per tant, no estan encara no és efectiu aquesta sessió. A PECAI perquè, evidentment, és una sessió que no consolida cap dret. Quan, si al moment donat el pla d'usos que s'ha de fer de l'edifici de la Farinera i l'Ajuntament doncs, decideix un altre servei, una altra utilitat en aquell espai, doncs, l'associació de productors doncs, hauria de marxar, si fos el cas. Però creiem que, en aquest cas, des de la Regió de Promoció Econòmica, com a proposta, és la millor que encaixa amb l'espit de quan se va fer el CIPA, no? El centre de ja me'n recordo exactament què vol dir el CIPA, però vol dir això, de productors agroalimentaris, aquest allò... Sí, doncs quina cosa... Si féssim una avaluació de les possibilitats de que tingui aquest ús pel qual es va fer, doncs el més, jo crec que estem convençuts que el més apropiat és en aquest cas la sessió, en aquesta sessió. La sessió és comarcal, no és local, és veritat, però també som la capital de la comarca.
No m'has contestat la pregunta. Jo t'he preguntat per què ens vas dir una altra cosa quan ja havies iniciat l'expedient. No sé, aquest expedient no està acabat. Vull dir, no està acabat, no... no... Per tant, doncs, encara podíem modificar-ho si fes falta, eh? si sembles oportú. Però vull dir que en aquest moment sí que hi ha aquesta proposta. Sí? Sí, sí. Bé, continuo. Ara passem a altres. Sí, continuo l'altre, jo ja estic, ja ho tinc clar. Amb altres decrets, sí. Un primer bloc de decrets. 328, 334 i 335. 328, delegació de funcions a la Mireia Brandon, i al Ramon Auger. 334, abocar competències puntualment donades en el 328. 335, abocació puntual de les competències delegades a la Junta de Govern Local i al regidor d'Hisenda. El dia 7 d'octubre es signa el decret 328, on diu que per vacances de l'alcalde, bueno, no diu que és per vacances, però el motiu és vacances de l'alcalde, que van del dia 10 al dia 19, es deleguen les funcions al primer i segon tinent d'alcalde, de manera que del 10 al 14 és la Mireia qui farà les funcions i del 15 al 19 és el Ramon qui farà les funcions. El decret 334 i 335, que aboquen les funcions puntualment de la Mireia, de la Junta de Govern Local i del regidor d'Hisenda, el signa l'alcalde, estan de vacances, el dia 13 d'octubre. I només els advoca les competències pel temps imprescindible exclusivament per adoptar les resolucions necessàries sobre el procediment de recepció i liquidació i justificació de les actuacions del projecte La Farinera de Cervera, Fàbrica de Cultura i Desenvolupament, Espai de Valorització del Producte Agroalimentari Comarcal. I aquesta vocació de competències finalitzarà com a màxim el dia 14 d'octubre, ho he de llegir tot perquè si no em perdo, de 2022, mantenint per la resta d'atribucions la delegació conferida en el decret 328 durant el període inicial. A veure, a nosaltres no ens queda res clar. Joan, ens pots explicar per quin motiu es van abocar puntualment aquestes... No he acabat. Aquestes delegacions... Estan tu de vacances i quedan habilitades per la resta de funcions la Mireia, la Junta de Govern Local i el regidor d'Hisenda? O potser, no ho sé, si volen també poden contestar els dos regidors als que els vas treure les competències. Bé, a veure, la primera vocació ja està claríssim que s'aboque, es delegue les funcions perquè estic de vacances. Mentre jo estic de vacances, evidentment estava present, per això estava aquí, no estava fora, sinó tampoc hauria pogut fer-ho. Aleshores va sorgir la finalització del termini per poder justificar la finalització de l'obra de la farinera, que estava sotmesa a un procés líder i amb la qual es passava la revisió precisament, si és el 13 o el 14, del tema aquest. Aleshores, es va considerar que aquí havia de ser l'alcalde el que havia de... Es va considerar a nivell d'equip de govern que havia de ser l'alcalde el que havia de fer tot aquest tràmit de la justificació d'aquest dia. Llavors, per això, l'única manera que havia de fer-ho, com que estaven delegades les competències, era abocar-les especialment i puntualment per aquest fet de la justificació del final d'obra, etcètera, etcètera, que ja coneixeu perfectament. Ja, no sé si explique això. Sí, perquè ara ve el segon bloc, que són els altres quatre decrets que venen després d'aquests, que són el 337, 338, 339 i 340, referents precisament a la certificació final museïtzació a la farinera i certificació final d'obra a la farinera 1. Tu ara has dit perquè s'acaba el termini per justificar el procés líder. Però el que nosaltres veiem és, en un resum, és que els quatre decrets firmats el 14 d'octubre, mentre estan abocades les competències, com hem dit abans, es fa l'aprovació de pagaments per un import de quasi bé 100.000 euros amb un informe totalment desfavorable d'intervenció de data 13 d'octubre i un informe que és desfavorable tant en la comprovació, amb una comprovació material desfavorable, com amb què diu que un dels projectes que s'ha fet allà doncs, teòricament no està contemplat. A l'expedient nosaltres no hi hem sabut trobar
cap document de cap tècnic de la paeria que indiqui que aquestes deficiències estiguin arreglades, i el que veiem en el decret és que el PAEANCAP, tu Joan, autoritzes el seu pagament acollint-te a un informe tècnic de l'empresa contractada en el que manifesta que les deficiències estan arreglades i amb un informe de l'arquitecte de l'empresa contractada en el que manifesta que l'obra està acabada. No ho sé, el que hauríem de dir és: es paguen 100.000 euros sense que un tècnic de la casa digui que està tot conforme? Bé, la revisió aquesta del dia 13 i 14, que és la que es produeix, amb la qual el 15, crec que era el 15, acabava el termini per fer el pagament. Llavors, per això el dia 13 i el 14 es va fer la revisió. S'hi va el dia 13 i faltaven determinats aspectes per acabar. L'empresa i l'arquitecte de l'obra aquell dia les recull i fa les revisions conforme s'han fet totes. No sé exactament les que eren, i hi havia unes quantes, però bàsicament eren algun punt de llum que no funcionava, hi havia diferents coses. Llavors, això es justifica, l'informe aquest existeix, el tècnic aquest, a la revisió també hi va l'arquitecte municipal, llavors el que es fa és autoritzar el pagament perquè el dia 15 no era hàbil i s'havia de fer el 14. Cal arribar al final per trobar-nos amb aquestes discrepàncies i pagar 100.000 euros sense que tot estigui conforme? Jo penso que no. És a dir, sí, ja, si l'Ajuntament, tu com a alcalde, signes un decret recepcionant l'obra, el mínim és que hi hagi un informe dels tècnics de serveis urbans que acrediti que l'obra està acabada i està conforme al projecte. Sí, el responsable de l'obra, de les dues de l'obra, eren el director d'obra, que és una persona contractada expressament per fer aquesta funció, i això de l'empresa, vaja, el responsable de l'empresa, i els dos certifiquen i visualment es comprova. I allà hi havia el d'això. Sí, però que ho hagi certificat són els tècnics de la casa, no els de fora. No sé, entenc que en aquest cas l'arquitecte hi era present. L'arquitecte municipal hi era present. Sí, en aquest cas sí. El representant de l'Ajuntament en la recepció és el director facultatiu de l'obra. Són els tres que signen l'acte de recepció, junt amb el representant de l'Ajuntament, que és l'alcalde, el director facultatiu contractat expressament per això, que és el responsable de la certificació final d'obra i dels documents tècnics, i el responsable, el representant de l'empresa en aquest cas. Això és l'acte de recepció. Després, en l'acte de recepció també hi ha una comprovació material d'intervenció en la qual fa esment d'una sèrie de mancances. I en la pròpia acte de recepció i també en un informe complementari. Això és el que recull aquesta documentació. Després, el dia següent, es fan els pagaments en base d'uns informes que es demanen a aquests tècnics, que són el director facultatiu i després pel que fa al lot de l'obra, perquè és una obra amb dos lots, i el lot 1, que és l'obra civil, el que és la restauració de l'edifici, i després hi ha el lot 2, que és la museografia. I també el responsable tècnic de la museografia també fa el seu informe. I en base d'aquests dos informes, l'alcaldia, que havia abocat puntualment la competència per a conèixer aquest tema en particular, doncs resol l'aprovació dels pagaments. Si mal no recordo, em sembla que anava així, més o menys. I el tècnic facultatiu l'ha contractat la paeria. I l'empresa també, l'empresa adjudicatària a l'obra.
Sí, en aquest cas l'important és que el tècnic facultatiu estigui contractat per la paeria, perquè és el representant tècnic de la paeria. Si ho contracta, si és un representant de l'empresa, no serveix. D'acord. Següent bloc. Ara ja només ens queden resolucions. Val. Doncs acabem el bloc de decrets, passarem al de resolucions i aquí sí que us demanaria que féssiu esment primer de les que han... Val. Socialistes? Només són dos, dieu? Però així és fàcil. Són molt fàcils les dues. D'acord, gràcies. La 885, declaració deserta, licitació passos de vianants elevats, i la 889, declaració deserta, deshumefectadora. La 885, que correspon a la regidoria de mobilitat, ha quedat deserta la licitació que sortia per 17.500 euros més IVA, ningú s'ha presentat, nosaltres pensem que són molt necessaris, i la pregunta, t'hem de fer una pregunta, aprofitem el decret per fer la pregunta, es tornaran a licitar i sobre quin preu es pensa que es podran tornar a licitar, aprofitem el decret per fer-te la pregunta. I la 889, que és la deshumefectadora, que suposo que afecta, no sé si afecta a esports o afecta a serveis municipals, esports, pues és el mateix, ha quedat deserta la licitació per 99.000 euros més IVA. Quines previsions hi ha al respecte? Sí, començo jo amb lo dels passos elevats. Tal com diu la pròpia resolució, va quedar deserta. Ja tenim l'estudi econòmic per fer els tres passos de vianants amb l'actualització de preus. I llavors, veient el preu que ha augmentat, ara no us podria dir, no recordo exactament quin és l'import, però augmenta considerablement. Llavors, des de la regidoria el que estem estudiant és o dotar més la partida per tal de poder fer els tres passos elevats amb aquest increment de pressupost, o l'altra possibilitat que tenim és reduir els passos, és a dir, en tenim tres per fer, doncs fer-ne dos, és l'altra possibilitat. I ara ho estem sobre la taula, depenent de la disponibilitat econòmica a nivell del capítol d'inversions. Sí, i en el cas de la màquina deshumificadora, això ha quedat desert i per tant, que ara el pròxim pressupost s'estudiarà l'increment que hi ha d'haver per poder treure-la un altre cop a licitar. D'acord, algun tema de resolucions? Bé, això dels deserts, dels concursos deserts, perdó, és possible que sigui un, tal com està la situació actualment i sobretot amb la inflació, ens ha fet que molts pressupostos que tinguessin fet sis mesos enrere avui no valen. I llavors, clar, les licitacions quan surten i quan se resolen pot passar bastant temps i hem tingut sort que alguns els han agafat, però no és cap consol. Les administracions públiques està passant molt de concursos deserts i és precisament per això. D'acord, doncs deixem per acabat el tema de control en quant a decrets i resolucions i passaríem ja a l'últim punt de l'ordre del dia, que és, bueno, no és un punt de l'ordre del dia, és un apartat que és el de precs i preguntes. Doncs queda obert el torn aquest, farem com sempre, si teniu preparades les preguntes, que suposo que sí, ens dieu les que són, llavors ho faríem per blocs també per poder-ho fer de forma més dinàmica també la manera. Grup dels socialistes, voleu fer algun tipus de consulta o pregunta? En tinc alguna jo i alguna el Raimon. D'acord, dos. Abans d'acabar la legislatura, tindrem alguna licitació feta de les que teníem previstes, perquè teníem jardineria, cementiri, això una. I després, teniu planejat alguna cosa per l'any que ve per l'ampliació del cementiri? Perquè ara no complíem la normativa d'existència de nínxols. Hi ha alguna previsió d'ampliació? Sí. Anem per ordre. No sé si vol contestar algú també que porti temes de contractació. Vull dir, les licitacions que tenim previstes
si podeu comprovar, en van sortint bastantes. Les que són més complexes, el que passa que són complexes perquè portem molt temps amb elles, són les que no ens acabem de tirar endavant. Jardineria, com molt bé coneixes tu, i el cementiri, que també el coneixes tu, són dues amb les que hi ha moltes dificultats per saber exactament el preu que té i el que podem demanar en cada una d'elles. Per exemple, de la jardineria havíem optat per les diverses opcions que hi havia, la mínima que hi ha, però encara no hem acabat de fer els plecs. El que teníem inicialment, que també ho coneixes, els disparava com a 200 o a, no sé, intentem reduir el màxim i al final no ens queda. I amb el cementiri ens passa exactament el mateix. Estem valorant de canviar, estem valorant, però encara no sabem, en lloc de fer un contracte, diguem-ne, complet per tot el cel, fer-ho per serveis concrets, és a dir, un enterrament i per l'altra banda, la part que és de manteniment, de jardineria i de vigilància, separar-ho, però aquí també tenim problemes de càlcul. Tant l'un com l'altre, sobretot el del cementiri, són urgents, però no acabem de... I l'altra pregunta era... del cementiri. L'ampliació. El primer és el cementiri. El primer és el cementiri, com sabeu, està el d'això comprat. Tenim una subvenció per fer-la de la Diputació d'uns 110.000 euros i tenim també el crèdit que per cobrir-lo, que el cost total és de 150.000. Aleshores, s'havia de fer unes prèvies, que era un estudi del terreny, perquè allà on va el cementiri ha de tenir un estudi geològic per evacuacions de líquids, el que sigui. L'estudi ja s'ha fet, ja s'ha pagat. També s'ha de fer una circunvalació per poder accedir directament a la nova ampliació. I a més, però és que em sembla que a més ha sortit ja l'anunci de... No ho sé segur, ara sí que... L'anunci dels... No ha sortit ja? L'anunci dels nínxols de l'ampliació de 40... Està a punt de sortir, perquè a més hi ha un termini de justificació de la subvenció que és el 2023. Per tant, està a punt de sortir, perquè si aquest sí que està, el projecte està fet, està tot fet, s'havia retardat precisament per el tema aquest de l'estudi previ que s'havia de fer de l'estudi geològic. També voldríem preguntar com està el tema de la policia. O sigui, ens arriba que marxen no sé quants, amb comissió de trasllat, no sé què, no tenim els suficients. Com està tot aquest tema? Que ens quedarem sense municipals? Tindrem municipals de sobres? O volem saber una mica el que està passant? D'acord, el regidor de Seguretat ja... Jo sé que us posa el dia. Que n'hi ha... Ara em sembla que em van dir dos que marxaven de Cervera amb comissió de trasllats, no es diu? Amb comissió de trasllat. De serveis. Oh, comissió de serveis. I llavors, bueno, és per saber una mica a veure què realment què està passant, no? A veure, ara mateix hi ha un policia de baixa per malaltia, ¿vale? I tenim la plantilla de 9. Llavors, d'aquests 9, en principi, tots són rumors, no?, que t'arriben i expliquen i què passarà, no? Llavors, en principi, per el que tenim entès, hi ha un agent que ha guanyat una plaça, en principi, a Lleida. Val? I hi havia dos agents que van concursar per places a Balaguer. Una persona, un agent, va guanyar la plaça a Balaguer, però de rebot s'anirà a Lleida, segurament. Segurament està tot allà, que encara no... Ja t'ho dic, és com Ràdio Macuto, t'ho expliquen, però fins que no estigui tot signat i tot fet, res. I llavors pot ser que hi hagi de carambola una altra persona que se'n vagi a Balaguer, que havia quedat com a segona. Val? Com tenim la plantilla per poder fer aquestes suplències, no? Que dius, com... Vale, doncs tenim, ha de sortir, no sé quan sortirà, però ha de sortir l'oferta pública d'ocupació d'aquest any. Llavors sortirà una plaça, que és la plaça que tenim vacant, ara mateix només hi ha una plaça vacant, i aquesta plaça sortirà concurs oposició. I amb la cueta que ficarem borsa de treball. Val? Llavors, quan surti la plaça en convocatòria, en principi sortirà una plaça definitiva i borsa de treball per cobrir en el cas de que marxin aquests dos agents. Entre aquestes també se jubilé el caporal. Val? I llavors la plaça de caporal ha de sortir en promoció interna. Amb la qual també passarà que si guanyi una persona de la plantilla al concurs,
de concurs intern, diguéssim, doncs ens crearà un altre vacant, que ja sortirà amb oferta pública del 2023. Però a data d'avui tenim 9 agents amb servei, vale? I un, per desgràcia, que el tenim de baixa, de llarga durada. Vale? Si el problema és que la borsa d'agents no ens dona per cobrir la baixa de llarga durada. Quan surti, que no sé, això ja no depèn de nosaltres, perquè ja sé que estan les bases fetes i està tot fet, s'ha d'adjuntar la mesa de negociació, és a dir, el comitè, en aquest cas la paeria, s'han d'assentar i fer l'oferta pública d'ocupació i publicar les bases. En pic se publiquen les bases, jo vull comptar que al gener, almenys al gener, tinguem ja feta la convocatòria i ja, bueno, ja tinguem la gent nova, perquè si no ens quedarem, sí que es podria ser que ens quedéssim pues a quadros, sí. Sí. Però bueno, que, vull dir que portem treballant i teòricament si va tot rodat, doncs serà lleu això. Sí, doncs, bueno, així al final d'on Ràdio Macuto era bastant certa aquesta vegada, en aquest cas. No, no sabem encara. Bueno, però tres marxen segur. No. Que tres marxen segur, no. Jo t'estic dient que segurament que anirà així, però fins que no signin la renúncia d'aquí, per ara tenim 9 agents. El que sí que se jubile és el caporal, que se jubile ara a principis d'any, ja no el tindrem. Aquest sí que se jubile segur. Les altres dos, fins que sé que estan fent les proves, els hi falten les proves, estan fent proves, que pot ser que una prova d'aquestes els hi tombin i no passin, però encara estan acabant de fer les proves. No són proves mèdiques, ja això no t'ho sé dir, perquè són coses personals seves. Sí. A veure. Vale. A veure, sí, hem recollit moltes opinions a Cervera, no?, sobre el tema del carril bici, no? La gent, clar, tothom està parlant i veig que, o sigui, que està agafant com un caire bastant negatiu, no? Primer per lo que val i després per lo que suposa Cervera tindre un carril bici, no? Que representa que perdrem molts carrers, o sigui, farem malbé molts carrers, per, no sé, tu et fiques a qualsevol carrer i veuràs les bicicletes que passen. Llavors, nosaltres pensem que l'altre dia vau fer la participació ciutadana, llavors nosaltres pensem que amb l'import que puja aquesta obra, si la voleu al final arribar a portar a terme, potser sí que seria un dels temes importants a ficar-la, perquè implica a molta gent i implica moltes coses. Que potser després a la participació ciutadana que heu fet sortirà de no sé què, de tres bombilles, i aquest tema nosaltres considerem que és molt important. I llavors, bueno, els fem saber també que els inputs que anem rebent d'aquest tema és bastant a disgust de molta gent. Vale? Si voleu contestar, no sé. Faig una altra? Sí, però escolta. Una més. Sí. El tema guarderia. Conec amb una persona que ha de portar el seu net a Tàrrega, a la guarderia, perquè no hi ha places a l'arrel. Ha tancat la guarderia i no hi ha previsió d'això. Han tingut que agafar i portar el nen a la guarderia a Tàrrega. Això crec que és un problema bastant important. No sé com ho teniu. A carril bici vols? Sí. Més de mobilitat? Igualada, el carril bici, dic, hòstia, a veure, referent al carril bici, és un projecte que ja fa mesos que es va començar. A explicar-vos, pels qui no ho sabeu, diguem que es va consensuar a la taula de mobilitat, que és un òrgan de participació ciutadana en la qual hi ha representants de diferents entitats i associacions de Cervera, tècnics, persones a títol individual, i amb aquest òrgan de participació ja es va parlar, i es va decidir, i es va consensuar, diguem, l'execució o el projecte d'elaborar un carril bici per Cervera. Explicar-vos també, això
dimarts passat, per exemple, l'Associació de Comerciants i diversos comerciants d'aquí a Cervera ens van demanar hora per tal de poder parlar del carril bici, d'aquest projecte del carril bici. En aquesta reunió vam assistir al regidor de promoció econòmica i jo mateix i vam mantenir un intercanvi d'impressions respecte al projecte del carril bici, en el qual els comerciants ens van explicar les seves inquietuds respecte a aquest projecte. Nosaltres, com a representants de l'equip de govern, vam entomar, diguem, aquestes inquietuds i el que farem és prendre en nota per tal de quan s'hagi d'executar tenir en compte les seves opinions, evidentment. I estem en aquest procés, és a dir, el projecte del carril bici està en procés de pensament i de proposta i en el moment que s'hagi d'executar, evidentment, tindrem en compte tota la població. A veure, jo la meva intervenció sobre aquest tema no és ni molt menys voler imposar absolutament res. Jo l'únic que dic és que si tots els que esteu a l'equip de govern no heu rebut inputs negatius sobre el carril bici, és que vivim amb cerveres diferents. O sigui, jo crec que vosaltres, tots els que esteu a l'equip de govern, us ha arribat gent i us ha dit que el carril bici a Cervera és una tonteria i que a més val molts diners. I crec que això ho heu sentit tots un per un, si no, perquè a mi no ha sigut una, dos ni tres persones, ha sigut moltes persones que m'ho han vingut a comentar. I jo l'únic que faig és comentar-ho aquí perquè ho tingueu en compte, de que hi ha molta gent que és contrària amb aquest tema. Només per... És a dir, hi ha inputs negatius i hi ha inputs positius. Si a vosaltres només us arriben els negatius, no sé, deu ser per algun motiu. També hi ha molts inputs positius. És a dir, el tema és que qualsevol execució de qualsevol obra que es pugui fer a la població, evidentment hi ha partidaris, hi ha detractors, també s'ha d'explicar bé, vull dir, però hi ha inputs positius i inputs negatius, com en qualsevol actuació. Sí, però precisament ho comento perquè tots són negatius. I quan els que m'han arribat a mi, sí. Sí, sí, sí. No tots. Els que m'han arribat a mi. I a més, quan dius el que val, llavors ja ho acabes de cremar tot. Per acabar, el tema del que val, hem demanat una subvenció, una petició de subvenció al Departament de Trànsit, per tal de que ens puguin subvencionar la totalitat del cost del carril bici. Sí, ara passem doncs a la pregunta al regidor d'Educació sobre el tema de l'escola Bressol. Bueno, l'escola Bressol. Hi havia quatre casos que es quedaven sense, diguéssim, el tancament de l'escola Bressol privada que teníem a Cervera, hi havia quatre casos que es quedaven sense, diguéssim, sense plaça de llar d'infants. El que es va fer va ser, van fer una reunió, de les quatre famílies afectades en van 23, perquè una des del minut zero ja es va espavilar, que suposo que és la que et fa referència a tu. Bueno, jo no ho sé, però jo t'ho dic perquè sabem d'una família que se'n va anar a Targa, llavors hi ha una altra família que està a Sant Antolí, una altra família el tenen a l'arrel i l'altra família, la que fa quatre, és una família que porta bé el seu infant dues hores al dia i ella, la família va optar al final que, no, per ells no calia portar-lo a cap llar d'infants que ja es feien càrrecs perquè no els anava millor així. Vale, llavors nosaltres el que hem fet va ser reunió amb les famílies, la direcció de en aquest cas la Baldufa, per a veure què podíem fer, i llavors es van posar en contacte amb l'Arrel, no?, que és la que tenim aquí pública. L'Arrel tenia, ja tenen cua, diguéssim que ja cua pels lo que era P2, la persona que tenia de la Baldufa de P1, aquesta va entrar a veure que hi havia plaça, i va entrar directe, llavors ens quedaven aquests dos casos, t'ho dic, de quatre, un no va vindre a la reunió, i ens consta que van a Targa, van vindre tres persones a parlar amb nosaltres, d'aquestes tres una va entrar directe a l'Arrel, les altres dos també van anar a l'Arrel, però com que hi havia llista d'espera, una família va optar per anar a Sant Antolí i la tercera ha optat per no portar perquè tenia temps a casa i diu jo el portava una mica per tindre dues hores lliures per mi, però prefereixo tenir-lo a casa. A partir d'aquí, nosaltres ens vam posar a parlar amb el Departament d'Educació per a veure què podíem fer, a veure quina manera es podia ampliar la llar d'infants arrel, i després de parlar amb el secretari territorial,
L'opció és que ampliaran, normalment s'esperen tot un curs sencer per fer ampliació de ràtio, però veient que com que ja hi havia no només aquestes quatre persones, sinó que ja hi havia més gent amb llista d'espera, s'està intentant de fer ampliació de places. Vale? Això ens han dit que és un procés lent, perquè no és d'avui per demà, perquè han de dotar l'escola amb, suposo que amb recursos tant materials com humans, però la intenció del departament és fer ampliació de nombre de places. Vale? Però que, en principi, les persones afectades pel tancament de l'altra llar, ja dic, aquesta en concret, no sé si és la que hi ha a Targa, deu ser la mateixa que tinc jo, ja no es va posar en contacte ni amb nosaltres, i les altres tres estan contentes allà on estan. Gràcies. Ja està, doncs, a boca les preguntes, passem a... Solucions de futur, voleu fer alguna pregunta? Sí. Aquest cop ho he fet més bé. Si no, quantes? 5 preguntes i 2 precs, i ho he separat. Vale. Doncs si us sembla bé, anem directament a les 5 preguntes i després fem els precs. Vale? Vale. A veure, espera que les trobi. Feu les seguides, si us plau, perquè llavors sí. ja aniríem anotant. Primer parlarem, volíem preguntar sobre els passos de vianants. Fa un any que ens vau dir que considerau que eren urgents i bueno, passat un any ja hem vist que ens n'han pintat algun, però que encara en falten molts per pintar, bueno, la gran majoria, i voldríeu saber si teniu pensat fer-ho i quan. També volem parlar del punt de càrrega de vehicles elèctrics. Hi ha propietaris de cotxes elèctrics que es queixen que quan van a carregar el seu cotxe al punt de càrrega, moltes vegades hi ha cotxes carregant-se que passen del temps màxim establert per carregar el vehicle. Aquests usuaris també han manifestat que això és una actitud incívica i que, a més, és un clar perjudici i una denegació de servei públic i universal que tothom hi té dret a accedir-hi. Ens pregunten si prendreu mesures al respecte i quines. També ens pregunten en quina data es va esgotar els fons europeus per pagar els quilowatts hora i quin cost ha tingut per la paeria els quilowatts hora que s'han gastat des que es va esgotar aquests fons. També hi ha veïns que es queixen que han aparegut a una sèrie de façanes de Cervera pintades una cara. I, bueno, pregunten si... No diran quines cases, però no hi ha noms. A l'Avinguda de Catalunya hi ha unes quantes. I al centre de Cervera també. Si, bueno, ja veig que no en teniu coneixement, però si penseu fer alguna cosa al respecte. Fac vegan. Tres, un tema recurrent que és la caca de gossos. Els veïns de Cervera ja fa temps que se'n queixen i hem arribat a tal punt que ara fins i tot a les portes dels negocis s'hi troben excrements. Hem vist que heu fet una publicació a xarxes apel·lant al civisme dels propietaris de les mascotes. Tot i això, davant del poc resultat de la campanya, demanen que es prenguin mesures més contundents. Ens pregunten si teniu pensat fer-ho. I parlant del cementiri, el dia de Tots Sants van anar molts familiars al cementiri a portar flors en record dels seus éssers estimats. S'ha de dir que el cementiri estava molt maco. Tot i això, hi ha persones que s'han queixat del mal estat de la part de sota la teulada dels nínxols. En alguns punts està a punt de caure. I fins i tot hi ha algun lloc on els propis visitants el van fer caure per evitar mals personals majors. No sé si en tingueu coneixement, però en tot cas, cada quan es fa el manteniment, que suposo que se'n fa, quina previsió hi ha per arreglar-ho. I aprofitant que parlem del cementiri, també hi ha un panteó, que hi ha a la façana, em sembla que hi ha una escarda que deu ser ampla així, uns 10 centímetres. La qual cosa ha fet que la façana s'obri
i no sé si en teniu coneixement, però ens pregunten també si es farà alguna actuació al respecte abans que es caigui, o si és, no sé si és municipal, si és particular, o en tot cas s'ha de requerir a la propietat particular perquè ho arregli, no sé. D'acord, anem per la primera, passos de vianants, quan es pensen pintar, etc. Voleu comentar alguna cosa? Serveis municipals o mobilitat? No sé com va això. Els dos a la vegada. Va. No, referent a el que és mobilitat, la responsabilitat de la regidoria de mobilitat és en el tema de la col·locació de nous passos de vianants. En aquest sentit, se n'han col·locat de nous, no sé si els heu visualitzat. Bueno, vam detectar que hi havia una manca de passos de vianants segons amb quines interseccions i el que hem fet és una petita actuació pintant nous passos de vianants. Respecte a repintar passos de vianants, que és una qüestió de manteniment, passo la paraula al regidor de serveis municipals. Sí, el passos de vianants ja ho havíeu preguntat a algun altre ple. Jo us vaig dir que estàvem esperant també fer els passos de vianants elevats per fer-ho tot. També ens trobem el mateix problema, el tema de pressupostari. Hem hagut de pintar d'altres coses, el tema de pintura, el pressupost se'ns ha esgotat, tot i així que hem buscat una partida, però la veritat és que no s'ha fet perquè, com que tampoc no fem els passos elevats de moment, quan s'hagin fet es pintarà tot. I és veritat que cal pintar-los, és veritat. Som conscients d'això, eh? Som ben conscients. I està en previsió, el que passa és que, ja dic, entre el que s'ha disparat els preus de pintura, hem gastat pintura amb altres coses i una cosa i una altra, n'hi ha hagut de passos que no s'han fet i està previst de fer-los. Aviam, realment estàvem pendents de si es feia un pas, dos, tres o el que es feia. Val? Aquest any suposo que no es farà. Té una pressupostària també. Suposo que l'any que ve sí, esclar, evidentment. Evidentment. Aquest any queda un mes i mig. Sí, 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 sí. Però bueno, aviam, repeteixo, són temes pressupostaris. A veure, vam estar parlant l'altre dia també amb el tècnic de brigada, vam estar parlant amb ell i veure com ho podíem fer. Tenim aquest problema, tenim aquest problema. Jo, si els tècnics em diuen això, jo els faré cas. Vull dir, ara buscar la solució més ràpida possible, així de clar, Joan. D'acord, anem al punt de... sí, el punt, millor dit, del punt de recàrrega elèctrica. Preguntàveu el tema de que hi ha gent que carregui i està més estona, i també preguntàveu el tema de quan es va acabar els fons i quin cost té des d'aleshores el punt de recàrrega. Passo la paraula a la regidora de Medi Ambient. Bé, perquè els cotxes estan molta estona, és una cosa a solucionar. Dir que no és una obligació, sinó que és un servei que ofereix l'Ajuntament, no és una obligació de l'Ajuntament tenir-ne. El que ja existeix ara, estem a punt de que es va aprovar el preu públic, estem a punt de que ja passi a dur-se a terme. Estan previstos 4 punts més en diferents punts de la ciutat, privats, que es farà una concessió de manial. I pel que fa als fons, desconec, no et puc donar resposta. Dona resposta al regidor d'Hisenda. Respecte al cost, com heu pogut veure el punt que s'ha tractat avui a nivell d'execució del pressupost, hi ha una partida creada a tal efecte, de pressupostada amb 15.000 euros. A nivell d'actualització d'aquests costos el desconec, però segons el nivell d'execució ara estem a una despesa d'uns 2.300 euros. Però comptava amb 15.000, no sé, s'haurà de revisar, perquè, però comptava amb 15.000 respecte al que havíem gastat a l'exercici passat, és a dir que... No. Em sembla que comptàvem un punt de càrrega. Si no recordo malament, comptàvem un punt de càrrega. Però l'any passat ja va ser un import important, per això ens vam posar dintre de les nostres prioritats és marcar un preu per aquesta càrrega elèctrica i de cost.
el tema de pintades a les parets, en aquest cas parlàvem d'una cara i en principi és el de pintades en general. No sé si... No, a veure, els pintades són el mateix incivisme. Sí, jo... Què vols que fem? Netejar el que puguem quan podem netejar-ho. Problema també de la neteja d'edificis, que són particulars, segons com tampoc no pots tocar. Hem provat de netejar algun edifici amb les màquines que tenim, salta la façana, no en podem fer. Amb portes també ens hem trobat, salta la laca. Llavors, clar, has de parlar amb el propietari, fer vindre algú que pugui netejar. És complexa i és un tema d'incivisme. És com les caques de gos, és un tema d'incivisme, no és res més, perquè estan fetes les normatives i de fet tot. A veure, hi ha ordenances municipals pel tema dels excrements, s'han de recollir. Però clar, si la gent... quan no et veu ningú, fan el que fan, fan pintades, deixen que algú es faci el que vulgui fer, doncs és un problema d'incivisme. Ni més ni menys. Que s'hi ha de posar mà, evidentment. Es poden fer campanyes, és el que fem. Aviam, amb les possibilitats que tenim es fa el que es pot, així de clar. Entenc que la resposta aquesta és per les pintades i també per la següent, que la caca de gossos. L'últim tema era el tema del cementiri, el que heu preguntat ara. S'agraeix de que hagueu copsat la sensació de que aquell dia el cementiri estava maco o estava decent en aquest sentit, i aleshores la pregunta es centraia bàsicament en l'estat de manteniment de determinades zones com poden ser les de sota. Aquí també això ho lligo una mica amb el contracte de cementiri que tenim. Tenim un contracte de manteniment amb el qual es va fent els manteniments bàsics d'aquest tipus, i aquest manteniment recullo el que hi ha i ho passem en aquest cas a la tècnica de cementiri perquè requereixi l'empresa per si s'ha de fer. Si això s'escapa del concepte de manteniment i ha de ser un manteniment superior, llavors segurament s'haurà de contractar a part del que està inclòs dintre el contracte de cementiri. I crec que amb això contestem a les 5 preguntes que heu fet, i ara ve el tema dels precs. Bona, perdona, sí. Sí, bueno, jo sobre el punt de càrrega elèctric, i passa tot sovint, per allò, però sincerament no m'he fixat si el temps de... perquè hi ha la senyal, suposo, que està indicat exclusivament de pàrquing per vehicle elèctric, no sé si està limitat en el temps, sí. Però si està limitat en el temps, la infracció són de 200 euros, si l'excedeixes. No? No, per la part que em toca a mi, per exemple, van ficant multes, perquè hi ha usuaris, i d'aquí si m'escolta algú que ho fiqui en pràctica, que quan arriben al punt de recàrrega i hi ha una persona que s'ha excedit del temps, poden trucar a la policia, ¿vale? I la policia, la patrulla que hi ha en servei, hi va. I si se passen del temps, a part de posar-li el paperet que li posa que s'ha passat del temps, se'ls hi fica multa. ¿Vale? Per això dic que pot ser que potser a la persona que hi va i es trobi el cotxe que s'ha passat de temps no avisi la policia, en aquest cas... doncs queda com una anècdota, llavors tu t'explica, dius, hòstia, he anat allà i d'això, però si es troben, doncs que facin ús del telèfon i que truquin a la policia, que si ells hi van allà i si s'ha accedit a lo millor de 10 minuts, a lo millor no li diuen res, però a vegades hi ha cotxes que, jo me consta perquè tinc les novetats i parlo amb la policia, que hi ha gent que inclús ha estat 2 hores. Llavors, quan se passen d'un temps prudencial, se'ls hi fiquen molt. Algun comentari més? Va. Els precs, a veure, són dos, però van enllaçats, per tant, al final acabarà sent un sol prec. En els últims plens ja venim denunciant la falta d'assistència dels membres de govern als òrgans col·legiats, plens, juntes de govern i comissions informatives. En aquest sentit, al final de l'últim ple, Joan, vas dir que ja passaríem comptes algun dia de les assistències fetes per membres de l'equip de govern i les no assistències, perquè és fàcil comptar les no assistències i més complicat comptar les assistències. Home, comptar les assistències és fàcil. Si tots els membres de govern compleixen en el seu deure, no hauríem de comptar les no assistències.
però com que veig que t'agrada comptar, jo he fet una cosa que porta una mica més de feina. He comptat les no assistències als plens de tots els regidors des de 2911 fins a... Ai, des de 2011... No, des de 2011 fins ara, amb el següent resultat. Fins al 2021, és a dir, en 10 anys, diferents regidors van faltar als plens, en total en 22 ocasions. L'actual equip de govern, en només un any i mig, un any i escaig, no i mig, un any i escaig, ha faltat en 6 ocasions. Aquesta dada ens indica la mitjana d'absències per causa major que es donaven en els plens. I en aquest últim any i escaig, aquesta dada s'ha triplicat. I això és el que és preocupant, que ara es falta plens que potser no són per causes que no són de força major. Dit això, sí? Sí. Bueno, és que, no, home, és que és important que l'alcalde ho escolti. Dit això, suposo que vosaltres cobreu cada mes, encara que no sortiu, assistiu als òrgans col·legiats, cosa que a nosaltres no ens passa. Les assistències d'agost, setembre i octubre les hem cobrat el 30 d'octubre, és a dir, 3 mesos sense cobrar, i ho hem cobrat perquè les vam reclamar. Però si amb això no n'hi hagués prou, els recursos humans no en tenien coneixement de les nostres assistències, perquè ningú els ho va dir. És a dir, els membres de l'equip de govern no assistiu als òrgans col·legiats i, per tant, no compliu amb un dels vostres deures, però cobreu igualment. En canvi, els regidors i regidora que no estem a govern assistim als òrgans col·legiats i, per tant, complim amb els nostres deures, però, en canvi, no cobrem. Bé, sí, amb 3 mesos de retard. Però això no és tot. El més preocupant és que les hores extres que ha fet la policia, la brigada i la resta de treballadors i treballadores de la paeria durant l'estiu tampoc ho han cobrat, així com els músics de les completes que han tardat gairebé 9 mesos a cobrar. I això sí que és preocupant de veritat. I aquí ve el prec. Us demanem que us poseu al dia el més aviat possible i que això no torni a passar, perquè pel que us convé sí que hi ha diners. Ja està, eh? Són els dos precs aquests. Vale. No, jo suposo, no recordo, suposo que tu sí, perquè deus mirar els d'això, que jo digués que és fàcil comptar les absències i és més difícil comptar les presències. És exactament igual. Jo, perquè me conec, suposo que ho deuria dir amb to irònic. Lo de que vosaltres conteu les absències però no conteu les presències. És anecdòtic, eh? M'imagino que la cosa anava per aquí. Bé, amb tot l'altre, insisteixo en el que suposo que duria d'aquell dia, perquè també la memòria a vegades és curta. Sempre havia dit que les presències a plens, les absències a plens, sempre hi havia el regidor corresponent havia fet la seva justificació. Val? I igual com les assistències a juntes de govern, recordeu que la junta de govern està ampliada, però l'assistència només és de... els que tenen l'obligació, entre cometes, d'assistir, són els que són tinents d'alcalde. En quant... no sé... en quant a lo de que els regidors cobren, no cobren només per assistir als plens. No, perdó, els que estan cobrant no cobren només per assistir plens, sinó que cobren per l'activitat que estan desenvolupant. És a dir, en aquest sentit és això. I en quant amb l'altre, amb les disfuncions, i amb això sí que ho reconec, que hi ha certes disfuncions que moltes vegades són per qüestions de tràmit
evidentment, suposo que amb això s'ha de reconèixer i suposo que el seu dia, si no es va pagar el vostre a temps, era potser perquè, pel que fos... No, però... No, però... No, no és igual, no, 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 però és igual, si des de Recursos Humans em van comentar que no s'havia comunicat, hi ha hagut una disfunció i ja comprovarem si ha sigut, i evidentment això hauria de ser corregible en aquest sentit. I en quant a les dietes dels treballadors, és una cosa que estem treballant amb això. O sigui, no solament ens ho dieu vosaltres, sinó que, evidentment, els interessats ja ens ho han dit més d'una vegada i més de dos. I em sembla que aquest mes es regularitza ja. Hi ha hagut també qüestions de modificacions de crèdit d'aquestes que no van a ple, perquè són dintre el mateix capítol, el capítol 1, i aquestes d'aquí, quan s'han pogut fer, és quan han pogut pagar aquestes hores extraordinàries de... bàsicament de policia, bàsicament sembla que al final era brigada. Bàsicament només era brigada al final. Doncs res, si no hi ha cap més cosa a manifestar, doncs... Endavant. Joan, escolta'm, jo entenc que tu com a alcalde has de defensar l'acció que feu a l'equip de govern, és normal i és lògic. A vegades no passa res per dir que hi ha coses que estan mal fetes. El deure més important que té un regidor, qualsevol, a govern o fora de govern, és assistir als òrgans col·legiats. I en aquest cas, el màxim òrgan col·legiat és el ple. Llavors, d'acord, podem acceptar que es pot disculpar. En alguns casos es pot disculpar, ho entenem, són casos de força major. Però en d'altres casos no. El penúltim ple es van portar els punts a ple perquè van vindre els regidors de Solucions i Futur. Si no, no s'hagués pogut. Si no, no era amb nou regidors, regidores que sou al govern, no éreu suficients per fer una majoria qualificada per votar. Llavors, la solució és dir, bueno, esperem a ser una convocatòria que sent un terç ja podem tirar endavant. No, això no està bé. Vull dir, no sé... Entenc que ho defensis, però a veure, perquè algun dia reconeixeu que alguna cosa la fa malament, no passa res, perquè hi ha coses, entenem nosaltres, que costa molt de defensar. I això ja fa molts dies que ho esteu defensant. D'acord, bueno, res, només, evidentment, seria, i a mi m'agradaria, com a tots vosaltres, que tothom pogués assistir absolutament a tots els plens i a totes les comissions informatives. Però sempre quan no s'ha produït una assistència, sempre ha sigut per un... No és allò que dius, no hi vaig perquè no vull, sinó si hi ha hagut algun motiu. No sé si... Puc dir una cosa només? A veure, Joan, jo... No. Jo el que sí que et voldria demanar és que quan dius és que no està justificat per causes de força major, no està justificat per... A veure, quan hi ha una falta d'assistència, normalment és per algun motiu important, perquè si no és el que dius tu, el deure que tenim, que ja vaig dir l'altra vegada, és un deure, no és una obligació, que és diferent, vale? Canvia molt, perquè hi ha obligacions que són prioritàries al ple, almenys per mi, ja ho vaig deixar molt clar. Però clar, tu dius, és que no està justificat. Home, em sembla que sempre s'ha justificat. Això sí que et volia demanar que un altre dia digues, home, millor que assistir als plens, trobo molt bé la queixa que fas, ho trobo perfecte, però que no diguis que no s'han justificat, perquè sempre això s'ha de justificar, jo sempre he vist que es justifiquen, per un motiu o altre. Sobretot els plens. Només et demano això, Joan, només és això. Val? Ja està. Ho deixarem aquí, però no entrarem a parlar de juntes de govern, perquè si entrem a parlar de juntes de govern quan s'assisteix a un 50%, si el motiu és un altre que no és una causa de les forces majors, no entrarem a dir quina, perquè si no puc fer la rèplica. Ho deixarem aquí. El que s'ha de fer és posar-hi remei. Està bé, s'han donat unes circumstàncies i aquestes circumstàncies es poden donar, però el que no pot ser, el que és una excepció, es perpetui i passi a ser l'excepció passi a ser una regla. Això no pot ser. Molt bé, doncs si no hi ha cap més altra intervenció, donarem per acabat el ple, per tant ja es pot tancar l'acte
I ara ja passem, fora d'acte, a si hi ha alguna intervenció del públic, que pel que veig ha aixecat la mà, per tant, donem pas al públic al torn de preguntes. Si us plau, si vols... Bé, doncs aquí queda finalitzat el ple i dono les gràcies a les persones que han fet possible que es fes el ple. Demano disculpes a la gent que ens ha seguit a través de l'estreaming perquè suposo que són qüestions de la connexió del cable o de la cobertura i sé que s'ha tallat en diferents moments. Esperem millorar aquesta situació també com altres coses que s'han de millorar. Fins la propera.